Així finalitzava la 8ª edició del Festival de Cinema Cardú Terror de Cardedeu, un visionat dels 10 curtmetratges finalistes i l'entrega del 4th Premi de Terror arreu de Catalunya. El guanyador va ser The Yellow Ribbon, de Carlos Márquez. La decisió i tal ha sigut bastant renyit, sí. Hi havia diversos candidats a endur-se el premi. I aquest any hem donat un premi als efectes especials, com a novetat. Aquest se l'ha endut el curtmetratge Leyenda, de Pau Teixidor. El nivell de tots els projectes era molt alt i també ho ha estat l'assistència. Que ha anat molt bé, que ha sigut molt positiu el balanç, una bona assistència de públic i bueno, hem tingut una petita incidència amb el tema dels drets. No teníem els drets per cobrar entrada. Llavors aquest any, a 2 dies del festival, ens ha passat això. No? Llavors una productora ens ha tocat el crostó i ens hem tingut que posar les piles i a l'últim moment hem decidit demanar la voluntat a la gent. La resposta del públic ha estat molt positiva i aquest any podran salvar la situació. Tot i així, preveuen solucionar el problema de cara a l'any que ve.